ketchup. Tomato paste ketchup. Això ho vaig intentar de fer jo, onomatopeies d'això, però sense les ulleres. Vaig a fer-ho. Tomato paste ketchup. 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 ¡Qué bárbara! Por eso ayer dijo, año nuevo, vida nueva. Sí, va dir, aquest any nou canviaré d'hàbits. Es la más mayor de nosotras y sin embargo la que tiene mayor vitalidad. I també la que tindrà cura de nosaltres.